Hola, soc Hilari Garcia, doctorand de la Universitat de València i a continuació exposaré la meva aportació que du per títol L'herència misògina en el debat literari sobre la condició femenina en la producció de Francesc Palanca i Roca. El segle XIX és el període d'eclosió del gènere teatral tant pel que fa al volum de producció com al nombre d'espectadors o a la quantitat de nous espais escènics creats. És cert que des del punt de vista de la qualitat de la literatura dramàtica no hi havia massa originalitat en les obres i principalment es continuava la pràctica de gèneres considerats menors procedents de segles anteriors. Gèneres que tenien com a objectiu el passatemps amb diversió i comicitat a fi de satisfer un públic variat i divers amb l'única voluntat d'entretenir. Aquesta inèrcia també l'heretaren els gèneres nous, com la sarsuela, el sainet o el melodrama moderns, la qual cosa va provocar que les representacions teatrals foren un autèntic fenomen de masses durant el 800. Per als estudiosos de la societat d'aquell període, el teatre d'aquells anys és una font impagable d'informació, ja que a través de les seues línies coneixem les gens, els costums, els gustos, el caràcter i les tradicions d'un país i d'una cultura. Aquest teatre, que ha rebut els qualificatius de simple, caricaturesc, maniqueu, estereotipat, etc., té tanmateix una càrrega cultural inqüestionable per al sociòleg, l'historiador i, per què no, també per al filòleg. No en va representar la manifestació cultural més important a la qual podia assistir un públic de procedència heterogènia que demanava un factor de divertiment i de socialització. Aquesta demanda, que creixia amb el temps, tingué una resposta per part dels empresaris i els dramaturgs teatrals amb la consegüent creació i construcció de sales i teatres arreu del país i amb la producció ingent de peces dramàtiques. Els estudis, cada vegada més nombrosos d'aquestes obres i de la seva recepció, mostren la continuïtat i la recreació de tòpics i estereotips de la tradició literària culta i popular. En efecte, la major part d'aquestes peces arrepleguen tots els llocs comuns de les manifestacions escèniques i de les pràctiques literàries dels segles anteriors. Per tant, si es volia fer el plural en aquell moment, els melodrames utilitzaven els elements reiterats i freqüents per aconseguir la llàgrima fàcil, és a dir, la mort tràgica d'un personatge, desgràcies familiars, etc. En canvi, per aconseguir la comicitat, com és el cas de la major part de peces del teatre valencià del segle XIX, es recorria a una sèrie d'elements burlescos, eròtics, satírics i fins i tot escatològics. Entre aquests elements, per a la burla i la sàtira, es troba la misogínia i la crítica sarcàstica a la condició femenina, ja que, com es diu al col·loqui de col·loquis o enxisam de totes herbes de Joan Baptista Escorihuela, perquè en parlar mal de dones el cor de contento em salta. En concret, en l'obra teatral de lletraferit valencià Francesc Palanca i Roca, un dramaturg encara per descobrir entre els valencians actuals, però amb una fama extraordinària durant el seu temps, trobem reflectits aquests tòpics misògins heretats de la tradició literària, en aquest cas procedents sobretot dels col·loquiers del segle XVIII, que al seu torn veuen del llegat medieval que té el seu punt culminant a casa nostra amb l'espí de Jaume Roig. Comptat i debatut, la placenteria misògina és un motiu recurrent en la literatura popular del segle XVIII, coneguda com a literatura de canya i cordell, i que arreplega els tòpics misògins medievals amb la presentació dels personatges femenins ridiculitzats pels seus vicis i pels seus capritxos. Aquesta pràctica es pot resseguir també en les obres de teatre de caràcter humorístic del segle XIX, com és el cas que ens ateny. Així, a grans trets, hi trobarem bona part dels elements misògins que deriven de la visió androcèntrica de la societat, segons la qual l'home és el ser més perfecte de la creació, mentre la dona és un ser secundari i imperfecte. Aquesta idea ve de lluny. Els grecs i els romans ja la reflectien d'alguna manera en els seus mites i les religions monoteistes derivades de les creences dels pobles semítics tenen des de l'origen aquesta concepció. No cal recordar com va ser creada Eva. Per tant, estem parlant d'una tradició de centenars d'anys que no és més que el reflex d'una societat androcèntrica i patriarcal que arriba fins als nostres dies i que va deixant rastre en els textos literaris en forma de tòpics misògins i d'elements que reflecteixen comportaments masclistes que en l'actualitat, i per desgràcia,
encara perduren. D'altra banda, als segles XVIII i XIX, la crítica misògina a més anava lligada a la crítica al matrimoni, ja que les desgràcies conjugals s'atribuïen a les esposes. I és que el model de matrimoni estava basat en la tradicional desigualtat entre els sexes, és a dir, l'home era l'autoritat i la dona hi havia d'estar sotmesa. Per tant, la burla misògina servia per a criticar la dona que no feia cas a l'home a fi de contraposar-la a la dona plena de virtuts que havia de ser dòcil i servicial. Si ens centrem en la producció teatral de Palanca i Roca, podem detectar diversos moments d'aquesta vinculació entre crítica misògina i crítica al matrimoni. Per exemple, en la sarsuela Un parent de l'altre món, el personatge Andreu afirma: «Maleït siga el dimoni i l'hora en què em vaig casar. Qui m'ho havia de dir, que al mes de tirar-me el llaç me trobara com m'encontre perdut i desesperat. Festege ple d'il·lusions, i ella també per sa part pareix que no coneixia més nom que el nom del meu sant. Arriba el cas del casorio i al temps d'anar a l'altar ve un parent de l'altre món i ja des d'aquell instant el fulano a sol ni a sombra no la deixa sossegar. I no és això el pitjor, sinó que ella per sa part, quan la rinc la molt indigna, me diu que el vol tant i quant. Hi haurà en lo món com les dones altre ganau més mal? Si el dia i part de la nit se ho passen sempre xiu-xau i quan no estan fent junts se busquen. Sabeu pa què m'ha casat? De fet, aquesta crítica al matrimoni es veu en moltes obres de Palanca, ja que aquesta institució no es percep com una unió entre dues persones que s'estimen, sinó com un instrument per a prosperar socialment o per a conservar les propietats familiars. Per tant, hi ha també la crítica als matrimonis concertats per diversos interessos i que es poden trobar en diverses obres de la producció de l'autor d'Alzira. En definitiva, la crítica al matrimoni es pot entendre com un equivalent a la crítica misògina que ens condueix sempre a un fet comú, la inferioritat de les dones en unes societats dominades pels homes. Quant als tòpics misògins, val a dir que les referències contínues a la creació d'Eva i a la causa del pecat original és un dels motius més recurrents en les peces de Palanca i Roca. Així, partint del fet que Eva és un ser creat mitjançant una costella d'Adam, amb l'objecte de fer-li companyia, i a més, Eva és la culpable de la condemna del pecat original, ja que es va deixar seduir pel dimoni disfressat de serp i va arrossegar Adam i la humanitat sencera al patiment. Aquests elements, Eva, la serp o la costella, són recurrents en la literatura misògina i els trobem també en els següents fragments. Per exemple, en l'obra Llàgrimes d'una femella, la protagonista femenina, Maria, diu el següent: «Això és un vol que ha pegat, vol que apenes tira un pam, i en quan jo toque el reclam, caurà dins de l'enfilat. Si ell en altre camp se ceba, li estarà la festa cara. Ai, no sapell encara quan pot una filla d'Eva». I encara continua dient: «Comprendre volguera jo, si al treure-li la costella trobareu, senyor, en ella gran diferència en la casta, digueu-me si és d'altra pasta que la que té esta femella». O fixem-nos també en el que diu Pasquala, la protagonista de La millor raó, el trabuc, estrenada en 1859. Diu: «La dona sense un costat és un arbret sense flor, és tórtola que el seu plor desgarra en la soledat, és un manantial secat, és un camp sense profit, que si no es respon al crit que pega el cor en lo intern, passes la vida en l'infern. Quant bo deu ser un marit». Per la seva banda, en l'obra Lo que sempre escolliràs, de 1871, Rafel afirma el següent: «Eixa eres tu, senyores, convé molt que tot se sàpia, la víbora és venenosa i on se la troba s'aplasta». O també la frase lapidària que diu Mariano en l'obra pòstuma de Palanca i Roca, Dos secrets amb dos femelles, on diu: «Les femelles tenen en pèl de culebra». Notem que dels 5 exemples anteriors, en els 3 primers són les dones mateixes, curiosament, que, inserides en un entorn patriarcal, assumeixen la seva condició de ser complementari a l'home.
Fins i tot assumeixen la maldat i l'astúcia que li assignen els homes, com afirma Maria en Llàgrimes d'una femella quan està preparant una trampa al xic que la pretén. Diu, «Lo que no sap una dona, pare, no ho sap el dimoni. Ja tinc les escenes, les vares, els paranys, l'enfilat, en fi, tot està arreglat». No obstant això, com veurem després, en algunes obres de Palanca i Roca les dones també es reivindicaran com a sers iguals als homes, això és, amb les mateixes condicions, de manera que des de la mateixa producció literària de Palanca es contribueix al debat literari sobre la condició femenina. Hi ha el debat entre els misògins i les dones que defensen la seva condició. Uns altres tòpics misògins que podem llegir en la producció de Palanca són el típic la dona immòbile, la dona amb una persona que és una persona amb diverses cares, canvis de caràcter i d'opinió, que no és fiable, com s'observa en un fragment de Lo que sembres colliràs, que diu el següent. Això vol dir que eixa cara muda tantes carasetes com dies té la setmana. Vol dir també que el que es fia d'eixa serp que atrau i mata s'omplirà el cor de veneno, cremant entranya en entranya, i quan veja que no queda res que emponsonyar quan talla, romput del teixit del cor hasta la fibra més alta del que és màrtir l'agonia, mirarà en risa sarcàstica. I encara es reforça aquesta idea de dona com a persona inestable entre els roses en un pomell, quan Bernat diu «I el caràcter de Pepeta, que sens tindre res mal, és veleidós i sospeche que el dia manco pensat, si t'ha fet 30 promeses, ninguna te'n complirà». Sense oblidar tampoc el tòpic de la dona que no para de xerrar, on trobem frases del tipus «la dona és una gallina», «lo que és en llengua o palustre l'és així tota ta mare», o una altra que diu «no sigues tan mentecato, que això són cuentos de dona». A més, també trobem el tracte denigrant a la condició femenina amb la burla i el menysteniment dels problemes que pogueren tindre les dones derivats de la seva condició, com per exemple en la frase que diu Fumarell en La millor raó el trabuc. No sé el que pot haver, més jo crec que no m'enganye que això és algun patatús d'eixos que tenen les dones, com que no hi ha que fer cas i anem al calde a lo nostre. I el tracte denigrant també la comparació de la dona amb elements que tenen una càrrega i un contingut clarament sexuals, com l'afirmació de Batiste al final d'un niu d'enredros on diu «Salero, viva la plata! Tinc que dir-los a vostès que dins d'un mes o poc més m'embarque en esta fragata. Foc li faré a tot pirata que vinga tirant sarpaes, que pa soltar canonaes tenim els dos pit i gran». D'altra banda, tots aquests tòpics van lligats indestriablement al masclisme que predomina en les obres, reflex una vegada més de la societat d'aquells anys. Aquest masclisme es percep en situacions quotidianes com l'obediència cega de les germanes als germans, l'execució de les tasques domèstiques o la impossibilitat de contraure matrimoni sense l'autorització expressa del pare. En definitiva, aquestes obres reflecteixen una societat opressora per a les dones que, a més, són objecte de burla i mofa per la seva condició de dona. Tanmateix, com he suggerit més amunt, en algunes peces de Palanca i Roca, les dones es reivindiquen, i aquesta reivindicació entronca literàriament amb les querelles de femmes que sorgiren com a resposta a la literatura misògina i que tenen un antecedent a casa nostra amb el Vita Christi d'Isabel de Villena respecte de l'espí de Jaume Roig. En el cas de Palanca i Roca, podem trobar una reivindicació de la dona en forma de burla a la condició masculina, com fa Pepeta en Tres roses en un pomell, quan Batiste li diu que la dona és una gallina i aleshores Pepeta li respon el següent. Batistet, i l'home és un gall, pollastres en espolons, que tot ho prenen a broma. Més ja que parlem de ploma, seguim les comparacions. Aleshores fa una sèrie de comparacions i acaba dient l'home és el mateix que el gall. Dos atajos d'embusteros, inconstants, desagraïts, despòtics, desenganyats, vanitosos, malcriats, i tot ho volen a crits. Per lo tant, tots en son lloc comprenen el que és un cué, que si l'home fa bé, la dona cocorococ. També en Ortigues i Roselles hi ha la defensa de la dignitat de la dona, però el que resulta més curiós és en Llàgrimes d'una femella, una obra de 1859, Maria, la protagonista, fa un autèntic legat en defensa de la condició femenina
i de la igualtat entre dones i homes davant de la situació injusta en què elles es troben, ja que considera que estan vivint uns temps de llibertat, estem parlant de l'any 59, com he dit, en què ja respiren els aires liberals que desembocaran en la gloriosa. Heus ací el seu Parlament. Si fou vostra voluntat que ell me respetara a mi, digueu, per què em trata així en temps que és de llibertat? Com és que ell ha interpretat paraula tan santa i bella per atraure-li l'estella que ella soleta s'engul i no li'n dona el gandul gens a sa pobra femella? Santa Mare Soberana, pregunta al que en braços dus, pregunta-li al teu Jesús, ell sa mala llei d'on mana. Ai, sí, que tinc molta gana que s'acabe esta querella. No vull eixa llei que sella la marca d'esclavitud. Senyor, perquè llei d'embut contra la pobra femella. L'home, en quant ix el sol, pega a fugir al carrer. Si té que fer, fa el que fer, i si no fa el que vol. Però si pega algun vol, la dona infeliç s'estrella. Pues què? Déu no els emparella, no són d'igual condició? Mascles, tingueu compassió, cuideu la femella. Per fi serà impertinència que contra els vils pantalons, les sinaues i els xipons mai tindrem independència, si adquirirem en paciència del mànec la gran paella. Ai del que mos atropella, ai del que avui mos enràbia, que ell veurà en la gàbia el gran vol de la femella. En conclusió, els tòpics misògins que veiem en la producció teatral de Palanca i Roca critiquen un tipus de dona que no casa amb el model de dona submisa, treballadora i atenta a la casa, al marit i als fills. Fins i tot els personatges femenins que es reivindiquen per a ser sempre aquest tipus de dona, encara que es parle d'igualtat, ja que el concepte resulta anacrònic aplicat a la relació home-dona al segle XIX. Tot plegat, les imatges misògines de caràcter burlesc i humorístic són més una continuació de la tradició literària misògina que no un odi cap a les dones. Tanmateix, l'objectiu de mantenir aquests tòpics era ben clar: protegir un determinat model de relació entre els sexes basat en la submissió de la dona cap a l'home i un determinat model de relació matrimonial. El segle XIX és un període de canvis socials, però el missatge tradicionalista en les obres de teatre, sobretot de teatre popular, perviurà fins a ben entrat el segle XX. Moltes gràcies.